complement de l'inici de la setmana passada, en el qual doncs, es volia una mica donar una nova imatge a l'Escola Mediterrània, donant color i fent aquest fons marí que veiem aquí darrere tan bonic, amb la col·laboració de l'AMPA i de totes les famílies de l'escola. Celebrant que finalment l'escola ha aconseguit el P3 obert, no només això, sinó que a més hem aconseguit omplenar els 25 alumnes, que es pensava que no s'ompliria, i no tenim més nens perquè no tenim més cadires, i llavors hem decidit que l'escola val la pena, que treballem molt per l'escola i hem decidit que s'havia d'arreglar i que l'escola necessitava que lluitem per ella.